I una de les imatges que ens indica que vivim en temps de sequera la segueix mostrant al pantà de Foix. Avui aquest embassament està al 53,80% de la seva capacitat, un percentatge que contrasta amb els plens que hi havia fa només 2 anys. En començar la primavera, el pantà de Foix estava al 70% de la seva capacitat. A principis d'estiu, la capacitat va baixar fins al 60%. El 14 de setembre es va registrar el pic més baix dels últims anys, amb un 47,60%. Entre l'agost i el setembre, la capacitat ha estat fregant en tot moment la meitat de la seva capacitat. Cal tenir present que la mitjana dels darrers 10 anys estava fregant al 100%. El pantà de Foix pot embassar com a màxim 3,7 hectòmetres cúbics d'aigua i la seva utilitat és mantenir el cabal ecològic del riu Foix en el seu tram final i abastir els pagesos i els socis de la comunitat de regants. Aquesta setmana hi ha embassats 2 hectòmetres cúbics d'aigua. El pantà sempre manté una aportació d'aigua, ja que una de les seves fonts és l'aigua tractada a la depuradora de Vilafranca del Penedès, ja que aquesta s'aboca al riu Foix per mantenir el cabal ecològic. La comunitat de regants del pantà de Foix no té unes directrius de regulació per la sequera, però sí manté des d'aquest estiu un seguit de mesures per racionalitzar en tot moment el consum d'aigua.